Saludos, ¿qué tal? Muy buenas tardes, bienvenidos un día más a Nuestro Abierto. Ya lo saben, hoy es martes, tenemos mesa de políticos. Y están con nosotros José Manuel Prieto, es vicesecretario de Comunicación del Partido Socialista en Gandía. Bona vesprada. Hola, bona vesprada. Benvingut. Gracias. Alba Frasquet, miembro del Partido Popular. Muy buenas tardes, Alba, bienvenida. Muchas gracias. Y Alicia Izquierdo, miembro de la Ejecutiva Local. Bona vesprada, benvinguda. Bona vesprada. Bueno, pues como la actualidad manda, ya lo saben, hemos cambiado radicalmente los temas que teníamos previsto para hablar hoy, porque el alcalde de Gandía, Arturo Torró, acaba de anunciar nuevos recortes en el consistorio local. Por decirlo de alguna forma y de forma muy directa, para que tengan ustedes tiempo de hablar, ha señalado que por decreto de alcaldía y a partir del 1 de septiembre va a eliminar la paga extra de Navidad de los políticos, va a eliminar a los secretarios de grupo y también va a suprimir las dedicaciones exclusivas de los portavoces municipales. Entre estos se incluye que el propio alcalde también se quita su sueldo. Alba, unas medidas que ha anunciado el alcalde para ajustarse a esta situación de crisis económica. Esta misma mañana, como tú muy bien has comentado, a mí me gustaría empezar diciendo que estamos en un momento complicado, en donde la gente lo está pasando realmente mal, donde mucha gente a veces no es consciente, y en eso me pongo en el lado del político, a lo mejor no somos conscientes de lo que se vive día a día, de lo que vive esta sociedad. Yo creo que la gente está cansada de ver cómo la crisis solo afecta a la sociedad civil y parece que los políticos siempre queden al margen. La gente está cansada de ver cómo un político cobra de dos administraciones públicas, y el señor Orengo es uno de ellos, o de una administración pública y de una privada, compaginándolo. La gente está cansada de ver cómo exministros piden su indemnización cuando ya están colocados en otros sitios cobrando un sueldazo. Yo creo que la gente también está cansada de ver cómo presidentes y exdelegados de excajas piden indemnizaciones millonarias. Y siento decirlo, pero ha tenido que llegar un gobierno del Partido Popular a decir que basta de todo esto, de todo este despilfarro, de toda esta poca vergüenza que en muchos casos pues, en la vida del político también la existe. Y como tú muy bien has dicho, las declaraciones que ha hecho esta misma mañana el alcalde de Gandía, Arturo Torró, van en esta misma línea, en la línea de austeridad, en la línea de que tenemos un ayuntamiento totalmente en quiebra, totalmente endeudado, debiendo a lo largo de los 10 años, tenemos que pagar 200 millones de euros, así, 200 millones de euros solo en amortizaciones y en intereses de los préstamos hipotecarios que pidió el Partido Socialista. Y yo creo que está más que justificada la medida que se está tomando. Justificada esta medida para el alcalde, que sobre todo va a afectar a la oposición, porque el alcalde acaba de decir en rueda de prensa que efectivamente quienes realmente se dedican al ciudadano son los que están gobernando, y que la oposición tiene pues, el mero papel de asistir pues, a las comisiones y a los plenos. Mire, ajustar-se a la crisi econòmica seria llevar alguna de les dedicacions dels 54 enxufats de l'Ajuntament de Gandia, algunes de les 12 dedicacions exclusives del govern de Gandia que no van a tocar-se amb aquestes mesures, llevar algunes de les dedicacions dels directors generals de l'Ajuntament de Gandia, dels dos regidors no electes, que en definitiva fan una suma de 14 dedicacions exclusives que seguirà mantenint el govern actual, tot i la conjuntura de crisi econòmica, i de 54 enxufats de l'Ajuntament de Gandia als que no se'ls va a tocar la nòmina. Jo crec que avui hem traspassat totes les línies roges de la política i he de llançar un advertiment al senyor Torró i a tots els membres de l'oposició i enxufats que aplaudixen la seva mesura i són corresponsables i culpables junt amb ell. Anem a per ells. Ens han deixat sense mitjans en l'oposició, ens han deixat sense capacitat per a treballar, ens han deixat sense el nostre secretari de grup, ens han retirat totes les dedicacions exclusives al Partit Socialista i al Bloc Compromís. Sols van a deixar-nos amb dos dedicacions mínimes que no serviran per a cobrir el treball d'un grup municipal, en el meu cas recolzat per 13.000 ciutadans, per 13.000 vots de la ciutat de Gandia, i ens han deixat, yo te he dejado hablar, y ens han deixat sense la mínima cobertura. Tras este minuto de intervención que tienen cada uno de forma exclusiva, después ya si les parece pueden intervenir. Gràcies. Ens han deixat sense la mínima cobertura per poder representar a aquests ciutadans i per fer la nostra tasca d'oposició. Anem a per ell, anem a per el senyor alcalde, anem a per tots els enxufats que consentixen aquesta situació i a per tots els regidors que assentixen de manera còmplice. És un atac contra tots els que li diguem tots els dies que no està fent-ho bé. És un atac contra tots els que li retraguem les veritats. És un atac contra els que no pensem igual. És un atac contra tots els ciutadans que tenen una opció distinta a la seua. I és un atac a la llibertat, perquè ens estem convertint en dictadura. Bueno, pues minuto y medio han tenido de momento. Vamos a darle paso también ese minuto y medio al bloc. Alicia. Sí, jo justament este matí estava a l'Ajuntament quan ha succeït, podríem dir-ne, tot això, i la veritat és que s'ha viscut una situació lamentable. És a dir, s'havia convocat una roda sense avisar a cap partit de l'oposició, s'ha convocat en alcaldia, quan han pujat els secretaris dels altres dos partits per interessar-se de què anava la roda de premsa, perquè sabeu que a la sala de premsa hi ha instal·lades càmeres i tu des del despatx moltes vegades sense molestar pots assistir al que hi ha.
se'ls ha tirat directament de la sala, dient que no se podia estar allí. Nosaltres ens ha semblat una qüestió lamentable, i a més quan s'anava a anunciar una cosa de tant de pes, no? Diu Alba que els polítics no són conscients de la realitat, seran els polítics del Partit Popular. I és que cobren... Estic parlant, perdó, és un minut, després si vols debatim, jo no tinc cap problema en què ens interpel·lem un a l'altre, perquè a mi això m'agrada molt. És a dir, interpel·lar als altres. És la política també d'aquest programa i confio en que sigui així. No em desagrada, no? Però bueno, amb l'excusa de la crisi, el Partit Popular el que està fent és eliminar la democràcia de l'Ajuntament de Gandia. Ells va quedar de la següent manera, el Partit Popular se queda amb 12 exclusives, el Partit Socialista se queda amb 2 parcials i el Bloc se queda amb una parcial. I a banda eliminen els secretaris de grup, aleshores podríem dir-ne que en aquest moment menys no podíem tindre nosaltres ja en l'Ajuntament. Menys saps què seria? Que amb una altra representació de dictadura com la que ha passat aquest matí, directament s'haver tirat els regidors de l'Ajuntament de Gandia. Gent que és electa per la ciutadania, amb més o menys vots, però que els ha votat la gent de Gandia. Això de que el govern és l'únic que representa la ciutat, d'on sabeu treure vosaltres això? I aleshores tota la gent que ens ha votat, a mi per exemple, al Bloc, o que ha votat a altres partits, aquesta gent què? Se la passeu vosaltres pel forro? Aquesta gent no val per res? No, jo no. Aquests polítics no poden treballar en l'Ajuntament, no? Es tracta de tallar la veu i de tallar totalment les declaracions de qualsevol persona que no pensa com vosaltres. I això no és econòmic, perdona que t'hi ja acabé. No és una mesura econòmica, és una venjança personal. I feu-se-ho mirar. M'ho vau criticar vosaltres al Partit Socialista i jo vos donava la raó en aquest moment perquè també va adoptar mesures que no eren correctes. I ara què esteu fent? El que dieu que era incorrecte també ho feu vosaltres? Feu-se-ho mirar, Esta primera intervención ahora sí que ya pueden hablar. Feu-se mirar es dos que ya habéis empezado mintiendo. ¿Por qué te olvidas de los 7.000 euros que recibe? Perdona. ¿Por qué te olvidas de los 7.000 euros que recibe tu partido mensualmente? ¿Cuántos recibe el tuyo? En relación con los concejales, pero mi pregunta es ¿por qué te olvidas si no lo dices? Pero lo ves como eres un mentiroso, que no dices la verdad. Di que tienes dos dedicaciones parciales y di que tienes 7.000 euros al mes, para empezar. Y tu partido tiene 2.200 euros. És mollet, vale, això te ho ensenyes. Vale. Nosaltres tenim el que ens pertoca democràticament per tindre 2 regidors. Pues dilo, no lo escondas. Que ho acabé de dir, Alba, he dit 12 exclusives, 2 parcials per al Partit Socialista i una parcial per al Bloc. Però si no m'escoltes, problema teu. Utilitza arguments polítics, no assenyales amb el dit, perquè no fa falta que ens assenyaleu amb el dit, ja està bé. Es que a mí me hace gracia vosotros. No, ya está bien. El primero que se ha quitado el sueldo ha sido el alcalde de Gandia. Pero al alcalde no le fan falta diners, filla meva. Bueno, por favor. Per favor, ¿de qué? José Manuel Orengo cobra por asistencias en el Ayuntamiento de Gandia y cobra su sueldo de la Diputación. Cosa que me pareix molt mal a mi també. Dile que renuncie a su sueldo de la Diputación o por asistencias. Señora Frasquet. O por asistencias. Dices que no gobierna... Es que no te gustan las medidas pero no hables de mí, o la habla gestión. Del gobierno, no, del es que del bueno, gobierno. ya, pero es que tú no me dices señales con el que dedo. no te... Que no me señales. Que utiliza argumentos por políticos, favor, por favor. Cállate un momento, ¿vale? Bueno, por favor, sobre Tú dices que no te gusta lo que hace el Partido Popular. Es que el Partido Popular no gobierna para el Partido Socialista. El Partido Popular gobierna para la gente que él nos ha votado, ¿me entiendes? Porque por primera vez... de Gandia, no se gobierna. Por primera vez en este ayuntamiento, por primera vez en esta ciudad, el Partido Popular ha ganado. Yo sé que pesa mucho llevar 28 años gobernando y que de repente se te acabe la teta de chupar del bote. Sí, yo sé que duele, pero ahora se os ha terminado. Ahora se os ha terminado el vivir de la política. ¿Quieres dedicarte a la política? Lo puedes hacer perfectamente. Tienes 2 dedicaciones parciales y 7.000 euros al mes para poner el secretario que quieras y lo que creas conveniente. Mira, una coseta, perdona, per lo de la qüestió econòmica, que sí que vull seguir en la línia de la qüestió econòmica. Els 2 regidors que té el Bloc a l'Ajuntament de Gandia, votats pels gandians que els hagin votat? Els gandians els han votat, però els ha votat la gent de Gandia. És a dir, això de dir que un govern de la ciutat governa només per aquells que els han votat és exactament, efectivament, acabes de definir el que està fent el Partit Popular. Però és que resulta que no passa res, si és que a nosaltres no ens dol la qüestió econòmica. Vaig a dir molt clar, el senyor Facund Puig és funcionari de la Conselleria d'Educació i des del dia 1 de juliol, amb l'anterior retallada que va fer el govern... Pero si eres tú la que dice que el alcalde vive de su sueldo... Amb l'anterior retallada que va fer el govern, es va reincorporar al seu lloc de treball, perquè ell és professor en aquest cas. El senyor Josep Miquel Moya és funcionari damunt de l'Ajuntament de Gandia, és a dir, que l'1 de setembre reincorporarà al seu lloc de treball. Això està clar. És a dir, que no és una qüestió econòmica. Nosaltres, des del Bloc Compromís, anem a continuar treballant per recollir les propostes que la ciutadania se'ns planteja. Anem a continuar fent política municipal, com sabem fer. I les mesures dictatorials ens donen totalment igual, retraten a cadascú com està fent. I si no, només teniu que veure la manera que té de posar-se aquesta persona de nerviosa quan se li diu que realment les mesures són dictatorials, que són el que són. Un decret d'alcaldia on van a tirar
gent al carrer, on s'està eliminant la democràcia d'un ajuntament, etc. José Manuel había pedido la palabra. Sí, jo, per reconduir un poc el debat, jo, en este temps en què sí que estem parlant de dignificar a la classe política, jo crec que sí que s'ha de fer un exercici de pedagogia dels polítics que cobren, perquè cobren per representar a la ciutadania i cobren per exercir un treball que és molt lícit. A mi sí que em preocupa un fet que s'ha anunciat avui, que és de totes lamentable, i és que l'alcalde retira el sou. Jo crec que un alcalde no hauria de retirar el sou, ben al contrari. Jo defenso que un alcalde que cobre per a dignificar la seva tasca i per a dignificar una funció que és la de representar a tots els ciutadans de Gandia, perquè no governeu sols, Alba, per als ciutadans que vos van votar, governeu per a totes les opcions polítiques i per a totes les ideologies. Si tú eres el primero que dice tu alcalde y no nuestro alcalde. Bueno, en pese a mi, el senyor Torró també és el meu alcalde. Pues muy bien. Volem un alcalde que no siga un alcalde empresari, que no cobre pels seus negocis, o millor dit, que no alente els seus negocis des de l'Ajuntament de Gandia, que es dediqui a ser alcalde, que per això l'han votat, que tinga la dedicació exclusiva, no per als seus negociats, que els ha d'apartar, perquè hi ha una incompatibilitat que s'hauria de fer veure, i que es dediqui a cobrar per el que realment és, que és alcalde de tots els sufragis, independentment de que anaren al Partit Popular o de que no anaren d'esta ciutat de Gandia. Jo crec que en un temps on estem parlant de dignificar a la classe política, el que més dignifica és una retribució econòmica per la tasca que fas. I crec que el senyor Torró s'equivoca llevant-se el sou i s'equivoca llevant-nos el sou a l'oposició per a intentar llevar-nos la veu i per a intentar llevar-nos tots els mecanismes de treball. Una cosa, porque en la rueda de prensa hemos preguntado al alcalde por saber al final si hablamos efectivamente que estas medidas se llevan a cabo por una cuestión económica, de ahorro. ¿Cuánto se ahorra? ¿Cuánto se ahorra? 100 millones de las antiguas pesetas se ahorra y 1.800.000 de euros contando la paga extra de los funcionarios y de los... En legislatura. Y de los, sí, por legislatura, bueno, por los 3 años. ¿Vale? Acabé de dir funcionari, paga extra dels funcionaris i paga extra dels consellers, vale? És a dir, he dit, has sumat de dir tots els funcionaris. Jo proposo una altra cosa, jo proposo un retall en tot el personal eventual. Sentem-nos, perquè... No, yo propuso una otra cosa. No. Es que a mí me hace gracia oírte hablar a ti, José Manuel Prieto, del Partido Socialista. Habéis estado 28 años metiendo a troche y moche y ahora que me estás diciendo a mí de 54 personas. Però no parles de mi, parlem del que t'estava Del proposant. Partit Socialista, no, parlem del Partit Socialista i parlem de la hipocresia que té el teu partit, igual que el Bloc, que quan estaven governant la televisió pública de Gandia estava tota plena d'enxufats. Jo te proposo una altra cosa, sentem-nos, perquè l'alcalde anuncia les mesures en una sala de premsa a la que no ens deixa accedir, sentem-nos en una taula, com així, com estem en una sala de prensa que no nos deixa accedir, no, es que son delegaciones de alcaldía, y si él quiere no entras, igual que yo no puedo entrar a tu grupo si estás haciendo unas declaraciones, no es muy difícil de entender. No en una taula on crides, no cal cridar, no cal que ens assenyales amb el dit, en una taula com estem ara, nosaltres, el teu partit, els meus regidors, els seus, i pensem com podem retallar. Com podem retallar? Jo ho tinc claríssim. Els 54 enxufats de l'Ajuntament de Gandia sobren perquè no fan res. Pero no hagas demagogia. No hagas demagogia. Y todo lo que ha hecho tu partido. Y todo lo que ha hecho tu partido. Te recuerdo la situación económica que esté en el ayuntamiento de culpa de quién es. En una nueva legislatura. 200 millones de euros tendrá que pagar el ayuntamiento de Gandia en los próximos 10 años gracias a Orengo. Mira. En amortizaciones y en intereses. Mira. 60 millones de euros que ha pagado por el Real Decreto Ley Mariano Rajoy. Que tú, alcalde, dejó de ver a estas empresas de esta ciudad. Eso es gobernar. 22 millones de déficit provocaba tu gobierno y el ayuntamiento de Gandia. El teu alcalde y el meu. Te gustarán o no te gustarán, pero las medidas son así. No le puedes pedir al pueblo que se esfuerce, que se apriete el cinturón, que esté en el paro, y cuando a ti te quitan el secretario te vuelves loco. Se acabó el vivir de la política. Te guste a ti o no te guste a ti. Tienes 7.000 euros al mes para pagarte una persona que trabaja en el grupo. ¿Por qué le quitan la voz? Sí, Alicia, pero ¿por qué le quitan la voz? Perquè el Partit Socialista funcionava amb un secretari i ara ja no funcionarà amb el secretari, funcionarà sense res. El secretari és una persona a la que se li pagava per al funcionament del dia a dia dels 10 regidors, tenim 10 regidors, tenim una infraestructura que cal mantenir. Si diguen que tens 100.000 euros al mes, vas contratar a un nou secretari? En aquest moment se'ns lleva l'única infraestructura que teníem, que era el secretari. Per exemple, li fico un exemple, el secretari era qui signava els papers quan l'ordenança anava a donar-los la documentació als regidors. Ara què hauran de fer? Buscar als regidors sense casa per a que firmin la documentació. No hi ha ningú que puga fer aquesta funció. Una altra coseta, Alba. El teu alcalde va prometre, el teu alcalde i el meu, va prometre dues coses en campanya electoral. Ay, gracias. Más empleo, sí, nuestro alcalde. Te gustará más o menos, pero es el de los dos. Igual que Orengo era el mío, pero no me gustaba. Más empleo, menos impuestos. Ara estem pagant més impostos. Saps per a què? Per a pagar-te a tu. Per a pagar als A353 i per a pagar als 12 i per a pagar als 12 que no se lleven el más sou. Demagogia que se te da es que se te da de lujo. ¿Sabes por qué ha subido los impuestos? Creo que Alicia Alba también debería de tener esta participación, que la tenemos un poco... Bueno, crec que esteu demostrant els dos exactament que el que se teniu un partit per l'altre són unes ansies de venjança espectaculars. No, en absolut, Alicia. De momento has dicho, no sé qué palabrota has soltado tú, así que... Però això vosaltres mateix esteu contratant, que la gent ho veu i està veient les actituds que prenem, la manera que tenim parlar. I això és molt senzill. Has empezado el programa diciendo no sé qué de por el forro, por favor. Perdona, el senyor... Que se los pasa por el forro. El senyor Arturo Torró
Se ha pasado por el forro la democracia. Eso lo dices tú porque a ti no te interesa, a ti no te gusta la medida de austeridad que ha tomado. El señor alcalde de Gandia se ha quitado el sueldo. Escolta això i es fa recompte i tots els RP seguiran cobrant i tota la resta s'ha anat a tirar. Ostres, que interessant és això, no? És a dir, la gent no és idiota. O que sí que la gent és idiota? La gent s'ha donat molt de compte de moltíssimes coses i fins i tot molts votants del Partit Popular que vos votaren efectivament perquè demanaven un canvi a la ciutat de Gandia perquè estaven enfrontant el Partit Socialista a la ciutat de Gandia, no van a tornar a votar-vos en les properes eleccions perquè els heu traït. Perquè aquesta no és la manera que ells esperaven que vosaltres governareu. I no passa res, i temps al temps, i no passa res. És a dir, en compte de clavar-se a fer mesures per ampliar el que és, per exemple, la qüestió laboral, és a dir, els llocs de treball, etc. ¿La cuestión laboral? La cuestión laboral ha sido el partido el que ha dedicado 2,5 millones de euros en cada... Però es que se gasten diners fent ara il·luminant el castell, que també veurem el que ha costat i els informes que no han arribat, a veure si això és legal o no. S'han gastat diners posant els farolets aquells de les floretes... ¿Qué oposición hacéis? ¿Qué oposición hacéis? De hablar de farolas, de hablar de conciertos, de hablar de Marimangú, de hablarme del Castillo Valle. ¿Haces alguna oposición productiva? La política del ridículo que está haciendo el Partido Popular. No, ¿sabes lo que pasa? Que en esta ciudad el Partido Socialista ha estado gobernando 28 años. 28 años que ha dejado caer totalmente el sector de la industria. Si no os fíjate, todas las empresas industriales importantes la acabeu de reactivar, ¿verdad? No, nosotras no se ha reactivat industrialmente res en la ciudad de Gandia. Y ellos han dado la espalda, y tú también, porque has gobernado con ellos. Yo no he gobernado amb ells. El blog, sí que lo ha hecho. Yo tenía 15 anys. Bueno, vienes a representar un partido. Ay, no, pero a mí no. Ha estado 28 años dándole la espalda al turismo. Ya ha entrado el Partido Popular para promocionar una playa, ¿qué es lo que tienes que hacer? No venien turistes hasta que el Partit Popular ha governat en Gandia. La platja de Gandia era una puta merda hasta que ha arribat el Partit Popular, ¿això és el que vols dir? No, esas palabras las utilizas per la platja de Gandia, pels empresaris, pels hotelers, és que ho desprecieu tot. Y no hables de subida de impuestos, porque si Rajoy, presidente de esta nación, tiene que subir los impuestos, es porque tu presidente se fue diciendo que el déficit sería del 6 y lo era casi del 9. Una coseta, pel que parlava jo abans, al fil del que comentava Alicia sí que m'agradaria dir una cosa. Estem parlant avui així de retirada de sous a polítics, de retirada de mitjans a l'oposició, i el que està alarmant per baix, quan parlàvem abans de més impostos, és que estem pagant més impostos, però estem tenint menys serveis públics. I per a què van els impostos? És necessari que la gent ho sàpiga per a veure quin és el model de governabilitat que té en esta ciutat. Estem pagant més impostos... ¿Vas a decir que van para los enchufados? ¿Vas a decir eso? No sols per a enfortir tot este model de béns, de maremagnums, de serveis, d'oci, de cultura convertida en pandereta. Tot això val diners. I ho estem cobrint amb els impostos dels ciutadans. Els ciutadans estan pagant impostos per això, no estan pagant impostos per a tindre unes escoletes en condicions, per a tindre unes escoletes que arrojaven 1,5 milions de dèficit per a tindre una xarxa de renda garantida social per a la gent que està passant-ho pitjor, per a tindre una cobertura per a la gent que no té ocupació. No estan pagant més impostos per això. Estan pagant més impostos per a tindre uns serveis d'oci i de pandereta més forts i per a tindre uns serveis que efectivament són molt costosos i que la ciutadania està pagant amb els seus impostos. I això és el que larva per baix, mentre nosaltres així estem parlant de dedicacions als regidors. A ti no te das cuenta de lo que dice la gente. La gente está cansada de los políticos. La gente está cansada de esos políticos que viven del cuento. No, de los de nosotros. Por primera vez gobernamos en esta ciudad y están cansados de nosotros. És que tot el que has dit dels dobles sous, dels ministres, són els del Partit Popular. És a dir, no li pegues més voltes. Has definit el teu partit. Mafo, gobernador del Banco de España, era del Partido Popular. Ah, no, pues era meu, no? És del Partit Socialista. Per això estic dient, jo dic, feu-se-ho mirar. No, és que tu no me saltes. No parleu dels polítics amb eixa lleugeresa, perquè no és cert. Polítics n'hi ha de molts tipus. De molts tipus, de molts honrats. Por supuesto que sí. Y en este caso no es el Partido Popular de Gandia, justamente el ejemplo de la honradesa. Vaya por Dios, acabamos de entrar y ya nos estás juzgando tú. No, yo puedo decir que... Mira el señor Orengo, que cobra de la Diputación y cobra del Ayuntamiento. Tú reclames libertad para dir el que tú penses. Y cuando nosaltres diguem el que nosaltres pensem, l'únic que mos dius és que perquè lo digas tu, perquè lo... Chica, a veure, si tots podem dir el que pensem, jo accepto el que tu penses i el que tu dius, i jo considero que vosaltres digueu és un error i que no ho esteu fent bé, però no me dones a mi lliçons del que jo he de dir. Hace un año que gobernamos y me estás diciendo que son los míos los que no dan ejemplo. No, estic dient que les coses que esteu fent, com per exemple la d'avui, que tant vau criticar en legislatures passades i des del bloc se vos donava la raó, perquè eren mesures, disculpa, eren mesures totalment negatives, el que se va fer des del Partit Socialista d'aquest tipus de rodes de premsa i tal, que tant van criticar quan estàvem en l'oposició. El que no podeu fer és quan arribeu al govern fer el mateix que vosaltres criticàveu, perquè teníeu una oportunitat d'or per donar un exemple del que tu, per exemple, estàs dient i l'heu perduda en coses com les d'avui. És a dir, aquestes
aquestes lliçons de ben fer les coses, era molt fàcil haver fet bé les coses i no passava res. Si total, és cert, tu repetissis moltíssimes vegades, tenint la majoria absoluta, és cert. I tant costava això haver passat per plenari, haver-se reunit, per exemple, amb els portaveus. O haver-nos sentat en una taula. Si al final anàveu a fer el que vulgueu perquè teniu majoria absoluta, efectivament, però moltes vegades les formes no ho són tot, però fan molt. És a dir, aquesta imatge d'amagades en una sala i que se'n tinguin que enterar els mitjans de comunicació. Pero que amagades, vayan a informarnos. Eso ya lo hacía, son delegaciones del alcalde y él invita a quien quiere. Bueno, en cualquier caso esto a lo mejor al ciudadano pues tampoco acaba por interesarle. Muchísimas gracias a los tres, nos hemos quedado sin tiempo, nosotros ya saben, volveremos próximamente. Hasta luego, muy buenas tardes.